La Fundació Pasqual Maragall es dedica a la recerca científica per aconseguir vèncer la malaltia d'Alzheimer, una malaltia que no té tractament. Tenim molts projectes, però també ens fa falta molts diners. És un moment de crisi, però hem de seguir. I us demanem que ens ajudeu. Necessitem que la societat civil col·labori, que ajudi. Tenim artistes, tenim gent extraordinària que col·labora amb aquesta fundació i ara el que necessitem és que tots vosaltres aneu en aquest magnífic concert per ajudar a lluitar contra l'Alzheimer. La veritat és que la resposta a l'Alzheimer està en vostès. La resposta a l'Alzheimer està en tots i cadascú de nosaltres. Però de moment, el 28 de setembre, al Palau Sant Jordi, li donarem una resposta mitjançant la música. Moltes gràcies. Bueno, que no se'n perdin. Però que si se volen perdre. Allà ells, no? Han aconseguit que em posi corbata. O sigui, ja.